Esteu escoltant el tastet de ràdio de les escoles de Barcelona a Ràdio Canòdrom, el lloc on la teva veu és l'important. Hola, som els alumnes de primer d'ESO Sant Gabriel i avui anem a fer una entrevista parlant de les fake news i estem amb la Valentina, Leire, Ariadne, Aisha i jo, Mia. i bueno. Ara anem a donar-nos unes informacions i vosaltres tindreu que escollir si són fake news o si són de veritat. el dia 9 de novembre un cabal anava a tota pressa, va xocar a una noia que es diu que la va matar i aquella noia es diu Martina, que va a tercer de l'ESO i anava amb el telèfon criticant. Què penseu? Que és veritat o és un fake news? A ver, yo pienso que es una fake news porque, a ver, si estás en el carrer de repente amb un cavall, és impossible. Así que hagi una fiesta de sobre això. Leire, tu què penses? És que jo crec que és mentida perquè a no ser que estiguis en un camp amb cavalls no va aparèixer un cavall. Jo penso que és mentida perquè Aisha cree que és mentida perquè donen informació que no té res a veure amb el tema de la mort de la noia amb un cavall i, bueno, ara us direm una altra informació perquè escolliu. Una noia anava amb el mòbil publicant una fake news de la seva amiga i un nen li va agafar el mòbil i es va adonar que era ella la del perfil secret que publicava fake news i coses dolentes. Jo crec que pot ser veritat, però també pot ser fals. Jo penso que pot ser mentira perquè un lladre si va robar un telèfon no va mirar què fa, sinó va córrer de pressa para que no le atrapi i també perquè si le roba un telèfon tiene que ser una persona conocida per saber quién es esta persona. pues yo pienso que es mentira porque Catalán. yo pienso que es mentira perquè no sé com explicar-lo. Bueno, amb això volem dir que des del primer moment en què notes una fake news o una notícia que no ha sortit Que no és veritat. exacto, que no ha salido públicamente o en les notícies, que passeu o no compartiu amb altres perquè primer de tot n'hi ha que informar-se bé i parlar amb un adult que sigui conscient de tot arreu de coses. I bueno, ara farem el tancament que Valentina i Aisha se despediran. Per tancar aquest tema, què penseu de les històries? Si són reals o falses. O què penseu de les fake news? Gràcies per escoltar-nos. Adeu. Si vols seguir escoltant, apunta't al nostre butlletí a través de la nostra web. I no t'oblidis de seguir-nos a les xarxes socials. Gràcies per escoltar el tastet de ràdio de Ràdio Canòdrom.